La meva felicitació a Coma Negra per aquests 15 anys de feina ben feta i de feina apassionada per l'edició en català. Quan jo era directora de l'Institució de les Lletres Catalanes, hi havia el meu sí a tot el que fes Coma Negra. Presentacions de llibres de tots els gèneres, abans parlava de literatura infantil, àlbum il·lustrat, clàssics vivents. Vam tirar endavant l'any Pedrol, el vaig poder acompanyar després ja sí com a consellera de Cultura i he conegut el Joan treballant tant a Coma Negra, veient com és un editor de cor, com és un editor compromès. No hem parat de créixer i de fer-ho amb una llibertat que ens enorgulleix. De patacades ja en tenim molt poques i d'alegries en tenim quasi cada dia. Estem contents, molt contents, perquè tot això ho hem fet en equip, gaudint-ho molt, perquè és la nostra vida, perquè és el que ens emplena i el que ens fa feliços. I crec sincerament que aquesta il·lusió també es transmet a cada un dels nostres llibres. Felicitats fins aquí i segur que anirà més enllà. Moltíssimes felicitats per aquests 15 anys i que en feu molts més. Coma Negra, família, per molts anys i molts llibres. Ens veiem.